Tu què fas així? Què fas així? T'has perdut? Majors, fent memòria de com celebraven aquesta festa, la gent que menjava per el matí i almoçava, sense mitjana. Bé, els temps tot el canvi i tot ho van transformar. La Germandat de Sant Miquel aprofita aquesta celebració de Sant Miquel de maig per a donar les altes dels nous germans i nous germanes dins del ser de la Germandat de Sant Miquel. També volem fer un reconeixement públic a unes persones que ojalà cada dia se foren més, però costa. I jo convido a tots que puguin participar i ajudar. Entonces, enguany, volem fer un reconeixement públic de agrair per la seva col·laboració desinteressada a Remedio Faurel Asensi, de Sant Miquel de Rosa. José María Gómez Montolín, Carlos Vicente Gómez Flores, Alberto Galbú Martín, Eva Gómez Castillo, Laura Gracias Meses, María Gracias Meses, Aitana Yusar Murguía, Héctor